Hola a tots, avui us vinc a parlar de com augmentar el nombre de seguidors a les xarxes socials, concretament a Instagram, que a molts ens interessa. Bueno, el primer de tot que heu de saber és que s'han de publicar fotos de qualitat. Quan segueixes algú que publica fotos que no es veuen bé o que són de mala qualitat, el deixes de seguir. Així que, bueno, si teniu una bona càmera o amb el mòbil, i si no, el típic truc de que hi hagi una bona llum. Després, no publiqueu moltes fotos seguides. Cansa moltíssim veure una persona que publica en una hora 4 fotos. Això no. El que sí que heu de publicar, per exemple, un dia sí, un dia no, un dia sí, no, o cada dia, però no moltes. Una altra cosa que heu de tenir molt en compte és quin tipus d'Instagram voleu tenir. Pot ser un personal, on pengis les teves fotos amb els amics, el que sigui, un de moda, si us agrada la moda, de viatges, de menjar, però que sigui tematitzat, per així aconseguir més seguidors. Després, heu de ser molt proactius amb els altres usuaris. És a dir, feu likes, doneu likes als vostres amics, a les persones que us segueixen, comenteu coses que us agraden, així també us seguiran. I per últim, i el més important, sembla molt obvi, però sigues tu mateix. No vulguis ser una altra persona a les xarxes socials perquè al final no serveix de res i tothom sap com ets a la vida real. Sigues tu mateix i ja està. Espero que serveixin els consells.